Benvinguts. Moltes gràcies. Un altre turisme creix al nostre país, amb el lloguer de cases particulars. En aquest moviment trobem Gîtes de France. Aquesta estructura associativa, fundada el 1974, té 900 adreces registrades. Aquí som a Argelès. El vell Argelès és aquí. És la propietat de la família. El meu avi havia comprat un tros allí. El primer tros d'aquesta propietat que ara fa 8 o 9 hectares. Molt bé. Voilà, c'est l'espace extérieur. El turista arriba aquí i viu amb nosaltres. Si agafen una bicicleta, van a passejar, no es passa res. L'administració de Gîtes de France és al barri Naturopole de Toluges. 7 assalariats mantenen una central de reservacions, atribueixen la marca als candidats i controlen les prestacions de les cases. La nostra feina és d'anar al terreny i d'assessorar, acompanyar el propietari a la seva posta en turisme, mise en turisme. Nostra feina és animar aquesta xarxa de propietaris i ajudar amb els temes de jurídic o del jardí ecològic perquè el turista que vol conèixer la nostra cultura també al rebre en aquestes cases va intercanviar molt amb el propietari. Hi ha cases rurals al campestre com en llocs més urbans. Al centre de Morellàs, una advocada de Barcelona ha comprat una casa però ha tingut de fer canvis. Per exemple, un d'aquests canvis va ser aquesta barana, que no hi era, que la vam posar nosaltres, perquè, clar, originalment això no estava i, per tant, hi havia la possibilitat de que algun nen, per exemple, o alguna persona gran pogués caure. Passeu. En plaer de venir a visitar-vos. Una casa ha de semblar al seu propietari i el propietari té una mica de la seva identitat en la seva casa. Aquest mateix és el que el turista cerca en les nostres cases, en la nostra xarxa de qualitat de les cases rurals. El turisme de la Catalunya Nord, del Rosselló, de la Cerdanya, és molt qualitatiu quan la gent va a involucrar-se en rebre amb identitat i autenticitat al turista. Per nosaltres la qüestió és ser ambaixadors del lloc, ambaixadors de la cultura, per fer un turisme sostenible, per fer un turisme de qualitat, per fer un turisme de proximitat, no només en distància geogràfica, física, sinó també en distància emocional. Autenticitat i pujada en gamma. Amb 2% d'adreces noves cada any, la llista de Gîtes de France arribarà l'any 2020 a 1.000 cases registrades a Catalunya Nord. Parfait.